Arriba la cita amb un dels festivals més importants del món, el Sonar 2010, que arriba carregat de noves propostes a nivell musical, exposicions, art multimèdia i molt més. A RAC 105 no ens ho podíem perdre i tampoc haguéssim volut. Som-hi! No m'ho puc creure, l'Ivan Medina. Ivan, vine cap aquí. Vine, perdoneu, Escolta, que deies que estaves malant i no podia venir a fer el reportatge. Què fas aquí? Pensava que em trobaré una miqueta pitjor. Vale, doncs a treballar una mica, vale? M'ajudes a fer el reportatge. Un micròfon per l'Ivan i som-hi. Va, a currar. Hola, no, sigue. Hola, señor, ¿cómo estás? Molt bé, tu què tal? Parla inglese? Inglesi? Inglese. Inglesi. Inglese, ¿cómo estás? Señor, Barcelona, bonita. And you came only for the Sonar? Only for the sauna. Last year, this year before that, sauna is beautiful. Oye, te veo la rueda derecha un poco menos hinchada, Tampoco. Des d'un dels escenaris centrals del Sonar de dia brutal, una festa increïble. Connectem amb Montse Vidal. Montse, què tal? On estàs? Hola, Ivan. Doncs estem amb l'Òscar Abril, comissari de Sonarmàtica, que ens explicarà ara una mica les novetats d'aquesta secció del Sonar d'enguany. Òscar, quines novetats presenta el Sonarmàtica 2010? Bueno, Sonarmàtica cada any va sobre un tema diferent. Feia molt de temps que teníem ganes de tocar el tema de la robòtica, que mai ho havíem tocat singularment, però mai de manera monogràfica, i després de 6 anys de trilogies d'exposició vam considerar que aquest any, el 2010, era el moment de fer-ho. Quines són les peces que criden més atenció? Bé, nosaltres intentem, per una banda, com un festival que som, que les instal·lacions, els projectes tinguin una dimensió lúdica, però que després que tinguin una altra lectura més de fons, no? Probablement la peça més impressionant que tenim és la cadira robòtica, la Robotic Chair del Max Dean, però jo crec que tota l'exposició és molt sorprenent en tant en quant les exposicions de robot d'alguna manera sempre tenim la sensació que ens interpel·len a nosaltres mateixos, no? I aquesta és una miqueta la intenció del projecte d'aquest any. Tenim darrere nostra un robot nadó. Com es comporta? Bé, aquest robot és d'una artista nord-americana que es diu Leigh Yananda. Com tu dius, és un robot nadó. És a dir, és un robot que està aprenent a relacionar-se amb el món exterior. Com a tal, hi ha una sèrie de funcions que ja té apreses i d'altres que se li estan incorporant a poc a poc. De moment, què fa? Com a nadó que és, et reconeix, et segueix amb la mirada, si li caus bé, et parla, i segons com pot inclús imitar-te els teus moviments facials. Bàsicament, és un nen i, com a ment, de vegades interactua amb tu i de vegades no. Bé, doncs fins aquí una mica un repàs a la mostra Sonarmàtica que porta els mateixos anys que a festival. Són 17. Nosaltres tornem la connexió a l'Ivan. Ivan, què fas? Per on pares? Visualitzant aquí l'ambient del Sonar, al festival, al centre. Re, les tendències del que es porta ara. Ivan, què fas? Bueno, la imatge del Sonar, no sé, no? El que es porta, no? No. Bueno, ja vaig a buscar el vent. El marit. Sí. El fill. Sí. I les banyes. Ja ho tenim tot. Esto, RAC 105. Oh, mamá. Muy bien. Tus padres, si te vieran así vestido, ¿qué te dirían? Pero yo siempre voy vestido así, también en casa. ¿Qué us agrada del Sonar? La gente, la música, la atmósfera, el sol. ¿Tú tienes novia? Dejamos aquí. Oh, que bé. Al final ha valgut la pena, Ivan? Sí, al final no ens trobem malament ja,